És un procés relativament senzill. La màquina, l'escàner, el que fa és disparar feixos de llum i aquests feixos, a l'impactar contra la bèstia o l'escultura que estiguem escanejant en aquell moment, la figura que estiguem escanejant, recullen les dades de distància, posicionament, color. A partir d'això, l'ordinador crea un núvol de dades que després nosaltres podem convertir en un model 3D que s'adapti a les diferents necessitats que tinguem depenent del moment. Podem aconseguir una rèplica molt, molt similar a l'original, pràcticament exacta dintre de la tecnologia que ens permet, la que tenim accés. L'objectiu principal és la conservació, per en cas de que hi hagi qualsevol tipus de dany o desperfecte, que puguem reconstruir la figura amb la major fidelitat possible. Però han anat sortint altres opcions, com és el cas de la difusió per realitat augmentada, realitat virtual o els minijocs, per fer-lo arribar a tot públic possible. El punt de partida o l'objectiu principal de l'Ajuntament amb aquest projecte és preservar aquest patrimoni festiu, que com sabeu és molt ric tant a nivell material com immaterial. No? En aquest cas, més lligat al que és el material. Tenim figures molt antigues, delicades, que en qualsevol moment és un patrimoni que a banda d'antic està viu. És a dir, que ara per la pandèmia no l'hem pogut treure tot el que ens agradaria, però que al sortir a plaça pot tenir qualsevol dany. I clar, és la tranquil·litat de poder-lo reproduir, no? Perquè fins ara havíem de fer uns motllos bastant aparatosos, invasius en el que és la figura, i després un problema molt gran que és el del magatzem, perquè el que veieu aquí a la Casa de la Festa Major és la punta de l'iceberg, però darrere hi ha tot una necessitat de tenir material, vestuari, de tot el que mou la festa, no? I guardar tot això és bastant... no disposem de tant espai, vaja. Va ser una experiència espectacular, sincerament. Quan em va arribar l'oportunitat d'ajuntar dos dels meus interessos, com és la tecnologia 3D amb la cultura catalana, no vaig dubtar-ho, m'hi vaig apuntar a totes i no m'ha decepcionat ni un sol dia des que vaig entrar en el projecte. Entre capgrossos vells, nous, cotonines noves, velles, infantils, potser n'haurem escanejat unes 50 només aquí, però clar, agrupant-les en diferents tipus d'àmbits, per exemple, tres dracs, el nou, el vell i l'infantil, les diferents cotonines i tot això, és difícil de dir quantes en tenim, en realitat, fetes aquí. En quant a temps, van ser unes 3 setmanes de feina contínua en les diferents ubicacions que se'ns van poder facilitar i el resultat ha sigut molt bo.